Hi ha qui s'enfronta a la situació oferint contractes de llarga durada i amb oportunitats de promoció interna, afirmant però que els càrrecs qualificats continuen sent els que més costen de cobrir. Nos cuesta. En la península las condiciones están mejorando y los profesionales más cualificados, que ya tienen también cierta edad y familia, pues rechazan un poco la inseguridad a veces de conseguir una buena vivienda en la isla. D'altres opten per a pujar els sous. Porten des de novembre fent entrevistes en les quals un dels requisits principals és tenir allotjament. La pregunta principal és, tens casa a Eivissa? I llavors ja parlam de condicions econòmiques, d'hores de feina, d'horaris, però la primera pregunta és, tens casa? Des de Foment de Turisme demanen que es posi fre a la situació de manca d'habitatge que es viu a Eivissa. A través de cumplir la ley y que lo que ahora mismo como residencial se está utilizando mal para alojamiento turístico, vuelva al residencial y los trabajadores tengan posibilidad de tener vivienda. També asseguren que la posada en marxa d'una escola d'hoteleria per formar professionals de la mateixa illa serà clau pel sector.